Hola, sóc el Ferran Latorre, alpinista català i deixeble de l'Òscar Cadillac, que ara són dels meus mentors i reu, desitjo moltes hores amb els Jocs de Mediterrani. Què tal? Sóc l'Òscar Cadillac, amic del Ferran, que el tinc aquí al meu costat, avui és l'invitat especial, i jo us desitjo que en els Jocs del Mediterrani no defallim, sempre amunt, fins al cim.